La mostra de teatre inclusiu arriba a la Garrotxa. Ho farà els propers dies 20 de març i 29 de maig amb dues obres de la ONG Llagostera Solidària i el grup de gènere Interculturalitat de la coordinadora d'ONG Solidàries de les comarques gironines. La història de tres dones del Senegal, el Marroc i Xila centra en la primera de les obres, tres relats de vida dones protagonistes. La segona obra, Remenant els boscos de nit, relata les dificultats d'un noi gambià per aprendre el català. Amb dues obres es representaran de forma gratuïta i amb la finalitat d'incidir en la cohesió social. I una finalitat de fer que eh, la inclusió social, fer la inclusió social. Per què del teatre en, utilitzem el teatre per fer inclusió social? Doncs perquè creiem que és una manera de popularitzar aquests veïns que estan en aquests barris, que passen bastant desapercebuts, i no obstant, aquests veïns tenen unes grans històries, vivències, sentiments i emocions per explicar. El que expliquem amb aquestes obres, amb el interme, és que aquesta gent està lluitant per la dret més elemental de la vida, que és el dret a l'existència. I aquesta gent lluita, lluita molt per aquest dret a l'existència. I és amb aquesta lluita de les emocions, de les vivències d'aquesta lluita, com neix tot aquest teatre.